Aquesta ha estat la frase més repetida durant la inauguració del nou equipament. I és que després de 8 anys reivindicant-lo, els alumnes del Galileo Galilei ja tenen per fi el seu propi gimnàs. Una perseverança exemplar. Tots i totes hem lluitat per aconseguir aquest espai. Estimem la nostra escola i no ens vam rendir. Creiem que malgrat que les dificultats siguin petites, grans o enormes, hem de tenir la suficient fortalesa per no rendir-nos, de defensar allò que considerem just. Les obres han estat finançades amb el Fons Estatal per l'Ocupació i la Sostenibilitat Locals, tot i que haurien d'haver estat finançades per la Generalitat, que degut a la crisi no va poder complir amb el seu compromís. Sortosament s'ha pogut resoldre no amb el finançament que estava previst, que és de l'administració competent, que és la Generalitat, sinó amb el finançament del Govern d'Espanya, que va dotar, d'acord amb els ajuntaments i a través dels ajuntaments, per fer front a la millora d'equipaments i d'infraestructures. En aquest sentit, l'alcalde, després de lloar la lluita portada pel centre i defensada pel consistori, ha recordat que cadascú té la seva responsabilitat. Les demanem i si no les aconseguim anem a l'Ajuntament perquè ens ho resolgui tot a l'Ajuntament. I convé recordar què li pertoca a cadascú, què ha de fer l'Ajuntament, què ha de fer la Generalitat, què ha de fer el propi centre. Convé saber qui té la responsabilitat de cada inversió i de cada tema. Les obres també han inclòs la instal·lació d'un ascensor per eliminar barreres arquitectòniques. Encara falta, però, la remodelació d'una part de la planta baixa del centre.